Ens trobem a la Biblioteca de la Dona a València, on ha tingut lloc l'exposició Elles som tots del València Club de Futbol Femení. Amb mi tenim a Marina Gassent, coordinadora general del València Club de Futbol Femení. Bon dia, Marina. Bon dia. Bé, Marina, l'exposició porta com a títol Elles som tots. Què simbolitza aquesta frase? Bueno, crec que avui en dia és temps per a promocionar l'esport femení, ja no sols el futbol, sinó l'esport femení, i que manera de fer-ho amb la nostra història, que no és molt àmplia, però crec que és un exemple d'evolució, de treball, d'esforç, per a promocionar molts esports femenins que avui en dia no tenen la visibilitat que té el futbol. Aleshores, crec que és una exposició amb un títol que crec que ho diu tot, no? És apropar a tota la societat, perquè nosaltres el que fem dia a dia és per a tots, per al present, per al futur, per als nens que en un futur seran aficionats o voldran practicar esport. És un espill on mirar-se per a que l'esport siga al mateix nivell, no? Per a homes i per a dones. I ja molt breument, tu també vas ser jugadora de futbol professional. Com és veure tots aquests moments representats en fotografies? Bueno, ja li he dit a alguna persona, no? Que a mi estar així em mou moltes coses, perquè estic en diversos panells, he sigut jugadora del club, he sigut delegada i ara coordinadora general, i la veritat és que m'emociona, perquè tinc la sort de poder dedicar-me a lo que més m'agrada, i el reviure molts moments del passat, la veritat és que avui me sento un poc més feliç. Bé, moltíssimes gràcies, Marina. També tenim així amb nosaltres a la vicepresidenta, consellera d'Igualtat, Mònica Oltra. Bon dia, Mònica. Què tal? Bon dia. Bé, Mònica, com consellera d'Igualtat, com opines? La representació de totes aquestes imatges de dones jugadores, és important reivindicar el paper de la dona en l'esport, no sols en el futbol, també en altres esports? Sí, efectivament, perquè l'esport és moltes coses, no? És salut, és competició, però també és sororitat, també és solidaritat, també és aconseguir un objectiu comú, per tant és cooperació, no només competir. Però en aquest cas, a més, en un esport tan masculinitzat en origen com és el futbol, bé, aquesta exposició que ja mostra els 10 primers anys de l'equip femení del València Club de Futbol, que en realitat són 12, però que s'ha aplaçat la celebració per la pandèmia, ja anem complint anys i ja se van generant referents, que això també és molt important perquè les xiquetes i els xiquets puguen tindre no només els referents masculins del València Club de Futbol, sinó també les jugadores com a referents de lo que volen ser de majors o dels somnis que volen posar en marxa. No? Bé, moltíssimes gràcies, Mònica. Gràcies a vosaltres. Bé, i l'exposició del València Club de Futbol Femení així a la Biblioteca de la Dona.